Bien, a continuación té la paraula en Jordi Salvador Duc del grup parlamentari República. Endavant. Gràcies. Gràcies, presidenta. Gràcies, ministra, per la seva compareixença. Un comitè és veterà en aquesta comissió, hi ha coses que són bones de la veterania i coses que no són tan bones. Algunes de les bones són la memòria de tot l'historial que hi ha. Nosaltres volia recordar-li que de totes les recomanacions que es van fer, aquestes 21, vam fer vots particulars amb Esquerra Bildu, vam fer quasi 17 vots particulars, la qual cosa vol dir que seguirem combatent per millorar el sistema públic de pensions. Perquè hi havia coses que vam permetre que això tirés endavant, perquè la recuperació de l'IPC, sobretot, era molt important. Començar a avançar amb el tema de la separació de fons també era molt important, etc. I per això vam permetre que això tirés endavant, malgrat moltíssimes coses no estàvem d'acord. Moltíssimes coses que encara no estem d'acord. Algunes d'aquestes coses que no estem d'acord no van ser votades com a recomanació i en canvi ara són llei, gràcies a l'acció parlamentària. És a dir, que es poden fer coses i a vegades les hem aconseguit millorar. Deixi'm fer una prèvia que és el més important de tot. Una de les coses que no està en aquest llibret és l'auditoria a la Seguretat Social. Fonamental, per justificar i poder desmuntar tots aquests mantres de la dreta, i no tan dreta, que el sistema és insostenible. El sistema no és insostenible, no solament no és insostenible, sinó que es calcula que ha sortit durant 40 anys més de mig bilió d'euros que han estat destinats a pagar partides pressupostàries que no eren les pròpies de les cotitzacions on havien d'anar. Això és un saqueig a la Seguretat Social. No ho dic jo, o sí que ho dèiem, però després això a poc ha anat avançant. Vostè sap que el Tribunal de Comptes ja deia que 103.000 milions d'euros exigia a l'Estat, a la fiscalitat de l'Estat, a la hisenda de l'Estat, fossin retornats a la Caixa de la Seguretat Social. Amb això ja no hi hauria deute a la Seguretat Social. Fins i tot hem patit una crisi econòmica duríssima. Llavors, el mantra aquest, evidentment que no ho diu ni el BBA, ni la FEDEA, ni l'OCDE, representen a qui representen. Però no parlaven aquestes entitats d'aquest saqueig a la Seguretat Social que hi ha hagut i que ara ja està reconegut per tothom. No s'ha fet l'auditoria de la Seguretat Social, però sí que es van passar un informe al ministre Escrivà, que m'agradaria que s'annexés aquí. Aquest informe també reconeixia que el Tribunal de Comptes es quedava curt, que hi havia 140.000 milions d'euros que havien d'haver anat a partides pressupostàries, que no havien d'haver anat a partides pressupostàries, sinó als temes pròpiament de la Seguretat Social. Això de la separació de fuentes famosa, això porta de l'any 95, estem a l'any 2024. Jo personalment vaig parlar amb el despatx del senyor Escrivà que s'acabarien els préstecs a la Seguretat Social. Això tampoc estava a les recomanacions, en canvi això ha sigut llei, ja és llei. De fet, és un incompliment de la llei de l'article 109 de la llei de Seguretat Social. No ha d'haver préstecs, ha d'haver transferències a fons perdut. Això ho diu la llei, igual que diu que s'ha de fer una auditoria, que s'ha convertit en un informe molt il·lustratiu del que estem dient aquí. No era cap barbaritat, no era cap barbaritat. És la manca del model productiu i una mala fiscalitat la que feien saquejar i agafar els diners de les nostres cotitzacions, que no són impostos, perquè cotitza aquell que treballa, és salari diferit que cobraré no en aquest moment, sinó que cobro en el futur, i amb aquests diners es feien coses per les quals no estaven destinades que es tenien de fer. I això és molt important perquè és la mare de tot plegat, perquè amb aquests diners que anessin o no haguessin d'anar, o hi hagués una restitució, es podria millorar encara molt més el sistema públic de pensions. Evidentment que els bancs i la FEDEA, tots plegats, el que volen és que la gent compri pensions privades o productes financers, i a més bonificats per l'Estat, que té nassos, el segon pilar aquest. La qual cosa nosaltres no estem d'acord i vam votar en contra. Llavors, en aquest sistema i passant-nos en aquesta prèvia, nosaltres seguirem combatint amb tot allò que vam fer en vots particulars. Algunes de les coses més importants és que, evidentment, que volem recuperar la jubilació a 65 anys. En aquests moments, els col·lectius que tenen l'anticipada sense penalitzar són aquells col·lectius que tenen una capacitat de pressió que la majoria de la població no té. De tal manera que gent que viu de feines en gran penositat, amb feines fins i tot que poden tindre un perjudici per la salut pública. Parlo, per exemple, dels transportistes. No pot ser que persones amb certa edat portin un tràiler. És que no pot ser. Llavors, el tema de les anticipades
és un tema que s'ha de tornar a regular d'una manera objectiva, transparent i directa. Perquè ara mateix vostè sap que hi ha 70 o 80 col·lectius que estan pendents de la llei del 2011 que han de qualificar si els hi poden aplicar uns coeficients reductors o no, entre ells els de les fundicions, etc. Llavors això no pot ser. Entenem que qui vulgui continuar treballant ho faci, i està bé aquestes bonificacions que vostès fan, però és que hi ha moltíssima gent que no és que amb 65, 66, 67 anys, no és que no vulgui, és que no pot. I això també s'ha de tindre en compte. I aquests grups a vegades que són grups feminitzats, grups de migrants, gent que té poca capacitat de poder fer pressió, són aquells que es xuparan als 67 anys, permeti'm l'expressió, mentre que altres que tenen un gran poder de pressió doncs tenen les jubilacions anticipades sense cap penalització. Llavors, el tema de les anticipades és un tema que crec que hem de tornar a regular d'acord amb el nostre vot particular que vam fer en el seu moment. També vull aprofitar aquests moments que tinc per dir que la ILP que demà serà votada al Congrés sobre la regularització express de la gent que està vivint aquí, de migrants, sobretot que estan vivint aquí en aquests moments en situació irregular, això seria un aflorament de pràcticament 500.000 persones de l'economia submergida. I això també és molt important i això demano, aprofito aquesta ocasió també per demanar que es voti demà que sí, com a mínim a la tramitació d'aquesta possibilitat, perquè hi ha moltíssima gent que està a l'economia submergida d'aquest país i que seria una manera d'aflorar. Bé, principalment era això el que volia dir-los. Els altres temes, evidentment, els anem tractant. Això acaba de començar avui i tenim de fer encara una altra vegada totes les recomanacions. Però sí que vull dir-li que nosaltres seguirem aquest principi, seguirem aquests vots particulars que ja vam fer en el seu moment, sobretot amb això, amb el tema de tornar a pensar si es torna als 65 anys o no, i qui torna i qui no torna, perquè també és veritat que sí que s'ha augmentat l'esperança de vida, però no per tothom igual. O sigui que és veritat, per exemple, que a 65 anys és veritat que comença a minvar alguns factors intel·lectuals i alguns factors físics per segons quines professions. És a dir, tots aquests temes d'aquí són temes que, i aprofito per dir que el tarannà que ha tingut sempre aquesta comissió ha estat bo i s'ha pogut debatre sempre amb un to molt respectuós, molt lluny del fang en el qual estem acostumats a vegades a veure a l'hemicicle, i això m'agradaria que continués sent així, perquè totes les coses que aquí s'han exposat i els dubtes que aquí hi ha són dubtes raonables i al fin i al cap estem parlant de la joia de la corona del sistema, diguem, de protecció social de tot. Jo crec que ha sigut una lluita important aconseguir la seguretat social que hem de mantindre, que sigui pública, de repartiment, contributiva, etc. Moltes gràcies. El seu treball, si es fa com ens agradaria, és un treball que repercutirà en la vida de moltes persones i espero que la resta dels diputats i diputades també ho féssim així. Moltíssimes gràcies y seguim treballant. Gracias, señor Salvador. 8 minutos 21, pero la ha clavado cuando ha dicho lo dejaría aquí, eran 7 clavados.